Pedra i sang. Història i llegendes santcugatenques. Amb el text de Josep Maria Jaumà, les il·lustracions d'Ignasi Bassó i narració de Martina Vilarasau. Fa molts i molts anys, més de 600 o 700, quan la majoria de la gent eren pagesos i vivien pobrament, hi havia unes poques famílies molt riques i poderoses. No només posseïen grans extensions de terra, sinó que feien les lleis tal com els convenia. D'aquestes famílies se'n deien els senyors feudals. Vivien en els seus castells, no necessitaven treballar i sovint es feien la guerra entre ells. La família del senyor feudal Raimon de Saltells tenia la seva seu a Cerdanyola. Un dia, el fill gran, Berenguer, que era l'hereu de totes les propietats, marxà a la guerra i durant anys els seus pares no van saber-ne res. Fins que van pensar que devia haver mort. El senyor Saltells va anar fent-se vell i com que era amic dels monjos del monestir de Sant Cugat, que també eren molt rics i tenien moltes terres, demanà d'anar a viure amb ells perquè el cuidessin. Sant Cugat era un poblet petit i, com ja hem dit, la majoria dels seus habitants eren pagesos que vivien de conrear les terres del monestir. A més, els dos anys anteriors a la nostra història, els anys 1348 i 1349, una gran pesta portada per les rates que vivien en els vaixells del Mediterrani, havia causat la mort a quasi la meitat de la població. Això els havia empobrit encara més, i els santcugatencs estaven enfadats amb els monjos, perquè creien que aquests vivien entremig de luxes. En realitat, la vida dels monjos consistia en resar i cantar pregàries a l'església, administrar les seves finques, fabricar vi i estudiar, copiar o traduir llibres a la biblioteca del monestir. Quan l'ancià senyor Saltells s'hi quedà a viure, els monjos van tenir-ne cura i ell, agraït, ni no sabent a qui deixar els seus béns, en el testament els deixà tots al monestir. L'abat del monestir, Arnau de Viure, que era amic del senyor Saltells, va estar-ne molt content d'aquesta herència. Precisament, acabaven de construir la façana de l'església i hi volia posar la rosassa més gran que mai s'hagués vist, amb uns vidres de colors que a la posta del sol acolorarien l'església com si fos un palau. Ara bé, què passà quan Berenguer de Saltells, que no havia pas mort, tornà de la guerra? Com era l'hereu, estava convençut que trobaria que totes les propietats del seu pare eren ara seves. Quan descobrí que ja no tenia ni castell, ni terres, ni diners, perquè tot això pertanyia pel testament al monestir, s'enutjà moltíssim i corregué a demanar explicacions a l'abat Piura. Però els monjos no el deixaven entrar al monestir, donant-li tota mena d'excuses. Berenguer estava furiós i no parà fins que aconseguí entrar i reclamar a l'abat que li tornés l'herència del seu pare. Però l'abat no cedí. I com que no hi havia manera que es posessin d'acord, van decidir que fos una tercera persona imparcial, l'advocat Pere Sarrovira de Barcelona, qui resolgués el conflicte. L'abat, però, no digué Berenguer de Saltells que ell i el senyor Sarrovira havien estat íntims amics de joventut i que, per tant, esperava que decidiria a favor seu. I Berenguer, ensumant-se a una trampa, amenaçà el senyor Sarrovira fent-li xantatge. Li deia que si no decidia a favor dels seus drets com hereu, els amics que Berenguer tenia a la noblesa li farien la vida impossible a ell i a la seva família. L'advocat Sarrovira, espantat, va donar el seu veredicte dient que l'abat havia de pagar, abans que passessin 6 mesos,
una gran quantitat de diners. 50.000 sous barcelonins a Berenguer. Però l'abat Viure, que creia que el seu amic Sa Rovira l'havia traït, respongué que el monestir no disposava de tants diners. I mentrestant, els 6 mesos passaren ràpidament. La data final coincidia precisament amb el dia de Nadal. Berenguer, veient que no cobrava, decidí amb una colla d'amics matar l'abat durant la missa del gall. Durant tot l'any, l'església era utilitzada només pels monjos, però la nit de Nadal era una de les poques ocasions en què els santcugatencs hi podien entrar. Berenguer i la seva colla hi entraren barrejats entre la gent. S'havien posat unes barbes postisses perquè no els coneguessin i duien les espases amagades sota la capa. A mitja celebració de la nit de Nadal, van avançar fins on era l'abat i, sense dir ni paraula, entre tots el van matar. Naturalment, la gent que eren a l'església s'horroritzaren i els assassins van fugir. Diu la llegenda que en aquell moment les campanes del monestir van començar a sonar totes soles sense parar i que els monjos del monestir que hi havia al capdamunt de la mola de Sant Llorenç i fins als de Montserrat les van sentir i, estranyats, van baixar corrents a veure què passava. També diu la llegenda que aquella nit el gall de ferro del panell de dalt del cimbori es posà a cantar i que molts el van sentir. Encara avui hi ha gent que diuen que el senten cantar la nit de Nadal. Pere III, rei de Catalunya i Aragó, que aquells dies era a Perpinyà presidint les Corts del Regne, ordenà que Berenguer i la colla dels seus amics assassins fossin detinguts. Però aquests ja havien fugit i no van poder ser trobats. Es diu que el camí i les terres per on fugiren no han florit mai més, ni han donat cap més fruit. Vet aquí, doncs, la trista història de l'assassinat de l'abat Viure del monestir de Sant Cugat del Vallès per culpa dels diners d'una herència. Això passava en un temps en què unes poques famílies molt poderoses, els senyors feudals, feien i desfeien el seu gust perquè es creien els amos tant de les terres com de la gent del país.